Aquest any hem organitzat aquest recital solidari de poesia. En aquesta ocasió, la Marató col·labora en favor de la lluita contra el càncer, una malaltia que genera, a part de la mort de moltes persones, una agitació emocional molt intensa a l'entorn del món de la persona afectada. Proposar que la poesia sigui la via per recollir aquests donatius ens ha semblat una manera autèntica, exquisida i molt delicada de solidaritzar-se també amb els actes de la Marató. I, a banda de la Marató, ens volem solidaritzar també amb el món de les emocions, que de manera infinita i contínua ens agiten en aquests temps que avui tenim la sort que hem fet una crida a les nostres poeteses i poetes de l'entitat, com a Margarida Bernús, el Frank Guinart, la Josepa Ribera Vallès i l'Alejandro Penalba, entre amics també de la Galàxia Poètica que també els hem convidat avui a recitar. I bé, col·laborarem avui amb la poesia i la música amb l'Albert Game i estem molt contents i contentes d'estar aquí i gràcies i a col·laborar amb la Marató, que és la... Somriure dels teus llavis amables, mig oberts, i tot acabarà en una abraçada que serà la primera. No hi haurà ni passat ni futur, tot serà lògic, i aquest poema mai no haurà existit. Però tu seràs jo, i al revés també. Mentre sapiguem agafar el vol, prendre sol i prendre part en tota la vida, i que la jornada sigui completa d'esperança. No cremeu la paraula gaudir en l'incendi de les paraules neutres. Tant de bo, en un instant, trobem la clau del pany encertat. Tant de bo, les línies del temps s'aturin en el cronòmetre just. Recerca. Busca la profunditat de les coses. Busca la sinceritat de les persones. Modula, si cal, el teu orgull. Només serveix per eixamplar la teva rancoria. 100 grams de mentides en una paperina. Una conversa embolicada per regal. 2 milions d'euros amagats dins d'una bombona de butà en un balcó de l'Eixample. Una bústia a meitat de preu. 3 tones de sensibilitat en un camió de joguina teledirigit. Un nen que amb unes tisores talla un esgló. Una bota d'aigua obsessionada. Lloc. I tu estàs de bon regent. El món ampli al teu abast vols menjar-te'l cada dia. Surts de casa al dematí i no hi tornes al migdia. Et cal veure els teus amics, fa molt temps que no hi comptaves. Tantes coses a escatir. Però quan sou el filat poètic, una tela poètica, us convertiu en flors, en sospirs, en sentiments, en emocions. Llavors, descobrim la vostra essència. Ara toca la màquina. Col·loca el pit esquerre en el que sembla una balança que no sabrà pesar les hores de passió que han passat per aquí, i menys regularment encara hi passen. Postrada i silurguesca, es demana en quin moment el que es captava del cos perquè importava va caure de la pell cap endins. No es veu ningú. Fa un dia hostil i enrarit, però aquí s'està bé. No vaig estar gaire fi ahir vespre. Em vaig obsessionar amb tu i no vaig parar d'assetjar-te. Les serps verdes. A vegades el verd es vesteix de festa i es presenta amb un vestit engrescador. Però qui sap mirar mai no deixa de veure sota aquell vestit de primavera, d'arbre mogut per les fulles. Així doncs, vaig afluixar la meva atenció i la corbata i vaig accedir finalment a creuar la fageta.
Vam deixar enrere el lloc del meu aterratge i vam caminar entre troncs de faig de diverses mides i densitats. El paratge... Per això tinc ganes de creure per un instant en l'honestedat, la veritat i la justícia, valors que de les llars haurien de formar part on les togues a l'armari uns dies s'han desat. Ben segur que em titllaran de somiatruites, però mentre escric això penso en tu, amat, i en aquella il·lusió brillant als ulls. Per no morir de por. I si no et semblo digne de copsar cap besllum dels teus estranys desilis, me'n faràs, Déu justíssim, una culpa més enllà. ¿Que cuántos años tengo? ¿Qué importa eso? Tengo la edad que quiero y siento. La edad en que puedo gritar sin miedo a lo que pienso, hacer lo que deseo, sin miedo al fracaso o a lo desconocido, pues tengo la experiencia de los años vividos y la fuerza de la convicción de mis deseos. Després del sotrac i les renúncies, quedar la repenua. Després del nu després. I semblava no poder-se alçar ni veu de tro, ni llamp de la idea, ni pensaments de molellosa. Però quedaven les persones en la seva idea més pura. Algun perdut me la vol prendre en el moment del meu amor més viu. I jo, que sóc dels brètols que es barallen, ara que és de debò que m'han fet mal, ja pots estar segur que no fallen ni les dents ni la punta del punyal. I tu em preguntaves, criatura, si el mataria. I te'n feies creus. En lloc d'això, consentim aixecar el mur per allunyar-los. No està bé admetre. Aquestes són persones igual que nosaltres. Un lloc no hauria de pertànyer només als que han nascut. No sigueu tan rucs de creure que el món es pot veure d'una altra manera. L'ombra del meu amor sense casa. La bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Els meus ulls... Que mi mente huye. Que vacío el médico. Que brotan sonetos. Que cantan tus curvas. Que gritan tus besos. Que prenden incendios. Que han quemado. Que me han abrazado. Que han dejado en cenizas. Este momento. Éxtasis. Éxtasis.